Denúncies de casos concrets actuals de manca de laïcitat de les nostres autoritats. Jo crec que la concentració ha anat molt bé, sobretot perquè es veia la plaça plena, que no ho teníem del tot clar quan vam començar a organitzar-ho, i això era una mica mostra de la diversitat de pensaments que hi ha a Barcelona, que no som una ciutat catòlica o només catòlica. Dissabte hi ha dues concentracions, una del moviment independentista que han convocat a Gran Via amb Passeig de Gràcia i una altra del moviment feminista que han convocat a la plaça Universitat. I a banda d'això sé que demà hi ha una xerrada i la petonejada al matí del diumenge que han convocat el col·lectiu de gais i lesbianes. Les dones no t'esperem. Dret al propi cos, dret a la pròpia veu, no a les discriminacions feministes. Des de Cala Dona pensem i creiem que aquesta aposta que hem fet als diferents moviments per donar-li visibilitat a la laïcitat i sobretot al rebuig que sentim les diferents organitzacions i els ciutadans i ciutadanes de Catalunya respecte a la visita del papa. Creiem que és molt important l'èxit d'aquesta concentració perquè precisament el que demostra és que aquesta visió que volen fer creure que Catalunya estava volcada perquè el papi parli en català és absolutament sesgada. Les dones volíem donar visibilitat i així ho hem fet amb el nostre recolzament en aquesta plataforma de Jo no t'espero. Jo no t'espero! Jo no t'espero!